I tant que sí, va. Cap per avall, que així mateix, sí, girada de cap per amunt. No, al revés, em sembla. No, digues, cap per avall, cap per avall. Les sardines sempre van de cap per avall. Oh, jo no sé. La corona, ara. Depèn de l'edat. La corona, la corona. No, però la corona com que la fem de la voleu. No, no, la corona no. Ja està, no? Bueno, què aquestes sardines? Que això no renova res. Está bien.